Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Hola, soc Laura i us vaig a presentar el meu tema, que és el llenguatge del cos, el qual revela més que les paraules. Us vaig a parlar del que és el llenguatge corporal, de l'oficina com a camp de poder, de les persones, què vol dir quan estan assegudes o en peu, en dalt, les mans parlen, les barreres de braços i cames i els professionals de les festes i de les xiques tímides. Respecte al llenguatge corporal, aquest és més sincer que, per així dir-ho, el que podem dir nosaltres amb les paraules. Podem saber si una persona ha mentit o no segons els seus gestos. Quan una persona normalment ha mentit, es porta, sense donar-se compte, la mà a la boca. Per exemple, sobretot això el tenim present en els xiquets xicotets. La proximitat amb les persones. Això pot indicar-nos que una persona, respecte la seva proximitat amb nosaltres, o sigui, si és, per exemple, el nostre germà o la nostra millor amiga o coses així, nosaltres sabem com aquesta persona parla de normalment. Aleshores, quan ha mentit, se sap més fàcilment. Però, per altra banda, tenim el manipular el llenguatge corporal, que això aleshores poden fer-ho, per així dir-ho, les persones que sàpiguen mentir professionalment, o sigui, que sàpiguen canviar els seus gestos per a que no es donen compte de que han mentit. L'oficina com a camp de poder. Així tenim que el cap es posa normalment sempre al mig de la taula, o normalment les reunions, si ens donem compte, són en cercle, però això ve des de l'època del rei Arturo, que es trobaven tots a la taula redona i tot això. Tenim 4 formes que són més comuns en una reunió. La primera, amablement per damunt l'angle. Aquesta és quan una persona es troba, per així dir-ho, com presidint la taula, i l'altra persona al costat. Aquesta es indica una posició adequada per a negociar, que tranquil·lament poden negociar sense cap problema. El cara a cara. Aquesta és, per així dir-ho, la situació de competència, on van a contrair les seues posicions i van a aclarir les coses. Al seu costat, aquesta indica una proximitat i a més indica com que ja s'ha negociat el que volen dir i és com una situació més amable, més còmoda. I sense cap interès, aquesta seria quan una persona es troba cadascuna a un punt de la taula. Aquesta vol dir que no es vol negociar, que el que s'ha dit i no hi ha res, no hi ha canvis. Assegut o dret. Així tenim quan els peus revelen el lloc d'escapament que volem fer. Per exemple, quan una persona es troba amb els peus mirant cap a la porta, per exemple, si jo estic aixina o cap a una eixida, vol dir que vull anar a menjar i que tinc que tinc por del públic i que no vull estar allí. Després, per indicar interès, tenim el girar el genoll cap a una persona. Això ens indicaria com que tens més interès en el tema o que vols donar aquesta sensació. Quan es trobes assegut a la vora de la cadira, vol dir que tens por, tens una inseguretat d'estar en el lloc en el que et trobes. I després tenim aquestes postures. L'autoabraç, aquesta revela sentiments. Normalment és una postura que les persones fan quan volen revelar sentiments de soledat o respecte a l'amor o que es troben malament o alguna cosa així. L'encontre faça oberta. Així tenim quan tots els amics estan parlant, tots sobre tots, i com que no exclouen a nadie, ni... és com que estan tots molt bé i amb molta seguretat. La de així sobre 1, que és quan dues de les persones que es troben al grup estan parlant d'un tema i com que deixen a l'altra fora. Per així dir-ho, la marxinen, entre comilles, més o menys.
Esgotat. Aquesta seria quan no has escoltat algo que no t'ha agradat i estàs cansat del tema i no vols estar ahí. I l'interès reservat. Aquesta és com un acte de desagrat. També es podria dir que és quan tu has escoltat algo que no t'ha agradat i estàs com ofès, entre comilles. Després tenim la de les mans parlen. Aquesta, quan les mans les posem de la primera manera, això vol dir que la vida sentimental és molt confusa. Després, la del costat de la dreta, o sigui, de l'esquerra, vol dir la recerca d'estabilitat, que en aquesta necessites agafar-te de la persona per a tindre una seguretat, per a que l'altra persona te doni seguretat. No l'agafa, que seria la de baix. Aquesta vol dir que hi ha una confrontació entre ambdós, que no s'acaben d'agafar per por, per així dir-ho. I la de les mans a les butxaques, que és molt típica dels xics, més o menys, és com una reacció ni positiva ni negativa, però els xics també la fan per a fer-se els xulos, per així dir-ho. Les barreres de braços i cames, i ara em van ajudar Paula i Marta per a explicar-les i per a que s'aclaren una mica més. La que quieras. Pero chica, ponte aquí. Sí, sí, no se ve tampoco, tranquila. Sí. No, pero se nota. Primer tenim la postura de Paula, que seria l'encadenada, que aquesta és una actitud negativa o difusa, que és com que té una inseguretat d'estar en el lloc que està i no és incòmoda amb els alrededor. Després tenim la de Marta, que és la de difícil de guanyar, que aquesta és que ha escoltat algo que no li agrada i que està esperant com a rebre una disculpa, entre comilles, i com que està esperant a que diguen algo que de veritat li agrade i que no li ofessa. Després tenim la de tensada, que està preparada per a reaccionar. Normalment és una persona nova en un grup d'amics que es sent com que es sent acoplada, per així dir-ho, i necessita una mica introduir-se en el grup, que seria la de baix. I per últim tenim la tancada, que a soles és utilitzada per les dones, normalment, que és aquesta, que seria, per així dir-ho, una tímida i arisca. Indica que la xica és una mica tímida i que necessita seguretat per estar en el lloc en el que està. Les professionals de la festa i les xiques tímides. Així tenim que quan una dona deixa volar el seu cabell, el fa per a provocar els homes i per a crear un comportament d'atracció. Per altra banda, la dona jugant amb les cames creuades. Això trenca la formalitat de la conversació i dona com un estat de tranquil·litat i de comoditat. No passa res, mira una cosa. La dona amb les cames creuades vol dir que es troba en un lloc que està còmoda i que trenca la formalitat de la conversació. I després, per altra banda, les cames en direcció cap a l'interlocutor indiquen un interès en la conversació. I la situació espill, quan dues persones es troben fent el mateix i es troben com a... Quan dues persones es troben fent el mateix és com que es troben en una situació tancada per als altres, perquè les altres persones estan fent la situació espill i és com que fan el mateix. I per a concluir, vull dir que les mans sempre, el llenguatge del cos sempre revela molt més que les paraules perquè revela les situacions ocultes. I moltes gràcies per haver-me escoltat i espero que us hagi agradat.